El pulpo a feira del restaurant Os Galegos és un dels grans protagonistes de l'oferta gastronòmica de la Fira de l'Ascensió. I és que tot aquell que vulgui dinar o sopar ho pot fer aprofitant l'oferta que nous restaurants oferiran durant tot el cap de setmana. Los tres días y medio de la feria se puede comer todos los días variando platos, sin repetir. Y la verdad que si el tiempo nos acompañara, creo que sería un éxito, un gran éxito de la feria. L'oferta gastronòmica també permet tastar productes d'allò més variats. Un dels més destacats és aquest còctel, molt semblant a un gin tònic, però amb una base de vi. Ja seria com un gin tònic, però fet amb vi. És molt més suau, més bebible, és molt fàcil de prendre i te'n pots prendre la mitja de graduació alcohòlica d'un picatònic seria 4 graus, 4 graus i mig, amb la qual te'n pots beure 3 o 4 si tens 7 sense cap tipus de problema. Com és habitual, l'Ascensió és un punt de trobada d'artesans gastronòmics, no només de Catalunya, sinó de tot Espanya. En aquestes parades s'hi pot trobar de tot, des de pa cuit al forn fins a formatge o embotit. Molt bona, molt ben organitzada, molt bona, amb una bona ubicació, molts espais molt amplis, molt oberts, amb bona, vull dir, és un 10. Per nosaltres estem molt contents a la Fira de l'Ascensió perquè és un 10, malgrat que el temps de moment ara ens està acompanyant, però bueno, bé, amb la fira en si és una fira molt agradable. El millor, doncs, és fer un brindis i deixar-se seduir per les propostes d'aquesta fira que faran gaudir el nostre paladar.